Bona vesprà, soc socialista perquè després d'una vida amb molts batxes i moltes trompades va donar compte que la meva vida és ser socialista. Veig el món de diferent manera i aquest món que jo estic mirant ara és el que diuen els socialistes de Museros. Els socialistes de Museros estem molt preocupats pels nostres majors. Vull que una llei de dependència per a tots igual, sense discriminacions, que puguem tindre a tots, i per igual. Després d'Ajuntament que ens guie i ens ajude, com demanar aquesta llei perquè ens la puguin aconseguir en València. L'ajuda domiciliària volem recuperar-la perquè ja fa uns anys la duguem a la comunitat. Entonces ja reclamarem els socialistes de Museros i continuem reclamant-ho. Volem que torni al municipi. D'esta forma podem fer una baremació més justa per a la gent que realment ho necessita i que tot el món pugui tindre-la. Tindrem un centre integral per majors, que estarà ubicat en el llarg del jubilatge actual. Aquí els nostres majors poden tindre peluqueria, ATS, entre altres, però tot eixirà per concurs, per tots els autònoms d'aquest poble puguin concursar. Després és molt millor que estiguin així els nostres majors perquè se relacionen, poden parlar amb gent de la seva mateixa edat i crec que és el millor per ells. Substituirem el menjar a casa per un comedor en el llar dels jubilats. Així tots els nostres majors estaran allí junts. En cas que algú no puga així perquè està molt mal o molt major, ja se'ls durem a casa, se poden repartir per les seves cases. I així fomentem també l'empleo per a persones del nostre poble que no tinguin treball.